Llargues cues de bon matí per entrar a la Prosa Model. L'últim dia per conèixer l'edifici ha tret molts barcelonins que volien, sobretot, respostes a les seves preguntes. Una presó sempre ha sigut curiositat de veure com és per dintre. De com vivia la gent aquí. Veure que hi ha... que transpira. I una de les coses que ha transpirat ha estat la sensació de massificació a les cel·les. Veis que en principio son dos camas, pero aquí han visto hasta 8 personas durmiendo, ¿vale? En aquests últims mesos, fins a 80.000 persones han entrat a cel·les com aquesta. Un dels espais que més expectació ha creat ha estat el de la sala de comunicacions. Aquí no només s'ha descobert com es comunicaven els presos, sinó també quines mesures es prenien per evitar picaresques, com el tràfic de drogues o d'armes blanques que podien marcar la convivència. Coneixeu quines sensacions deixa? Aquí no podies baixar l'alerta mai. O sigui, aquí havies de ser fort, havies de ser una persona dura, perquè si no jo crec que se't menjaven. És com estar pensant tota l'estona conseqüències dels teus actes, del per què estic aquí, què he fet, com he arribat fins aquí. La idea de l'exposició La Model ens parla era precisament aquest, explicar per què aquesta presó ha deixat de ser-ho. Obrir l'equipament a la ciutadania i que la gent veiés una mica com estava l'equipament a l'actualitat i el per què nosaltres, i explicar també nosaltres a través de l'exposició el per què la volíem tancar. Mentre no es reconverteixen equipaments pel barri, el centre podrà tornar-se a visitar a partir del gener.